Blog.cat és actualment una xarxa social, diguem, bàsica en català i al mateix temps també és un lloc on conèixer gent a través d'internet. Que també tenim altres àrees, altres seccions com és el xat, la xarxa de blogs, també fem coses com són campanyes en favor de la llengua. I com i quan sorgeix la idea de crear Flog.cat i d'aquí? Doncs Blog.cat porta online des de 2008, al juny de 2008. Inicialment no eren com som ara, no era la mateixa pàgina. Inicialment era una comunitat catalana del llavors popular portal fotolog.com, que era una xarxa social molt popular en aquell temps relacionada amb la fotografia. I la nostra web era un punt de trobada per a usuaris de Fotolog catalans i al mateix temps també demanaven la traducció al català d'aquest portal, que al final ho vam aconseguir. I a poc ens vam anar transformant, diguem, a una xarxa social totalment independent. Quin és el perfil d'usuari que fa servir Flog.cat? Són usuaris joves, la mitja està en 18 o 20 anys. Les àrees on hi ha més usuaris són l'àrea de Barcelona, Girona i també el País Valencià. Quants usuaris té actualment? Hi ha uns 5.500 aproximadament. Per què creus que és important que existeixi una xarxa social com la vostra que vagi dirigida només a la comunitat dels països catalans? Al ser el català una llengua no molt ben tractada per l'exterior i al llarg de la història, crec que necessitem un lloc per a trobar-nos a través d'internet, expressar-nos en la nostra llengua i fer conèixer nova gent que parla la mateixa llengua que tu o que té els mateixos interessos que tu. A més, el català en altres xarxes és només una traducció secundària, per exemple, Facebook o Twenty, que són les xarxes més grans, estan disponibles en més idiomes, però no deixa de ser una traducció, no social pròpia d'aquí. Com treballeu? És a dir, quantes persones hi ha al darrere de Flog.cat i com us organitzeu per gestionar-la? Tot el tema tècnic de programació i aquestes coses les he portat jo des de sempre. I després també he tingut l'ajuda som aproximadament 3 o 4 col·laboradors que col·laboren amb mi en altres tasques, que poden ser la promoció, les campanyes que fem, temes com publicitat, promoció, moderació dels continguts. Què es necessita per crear una xarxa social com la vostra? Doncs, evidentment, coneixements informàtics, no?, de programació per crear el que és la part tècnica de la pàgina i després molt de temps i molta paciència i no esperar res a canvi, ningú no et donarà res. Vosaltres no obteniu beneficis de Flog.cat? Sí que obtenim beneficis, però si s'hagués de calcular el temps emprat fins ara en construir i en mantenir la xarxa, doncs està clar que no compensarien els beneficis que obtenim. De cara al futur teniu algun projecte? Estem en un procés de canvi, diguem, total. Estem preparant una nova xarxa social completament nova que podem dir que substituirà Flog.cat amb un nou nom i moltes altres funcions que ara no hi són i moltes coses interessants. És una social molt més avançada que l'actual i en això estem treballant.